Sí, parlam ara d'aigua. Més del 30% de l'aigua residual del clavegueram de les Illes no compleix amb els requisits de qualitat. Segons la Conselleria de Medi Ambient, les aigües residuals que arriben a les depuradores contenen alts nivells de contaminació química i demana la Conselleria als ajuntaments que tenen les competències que facin complir el pla hidrològic i endureixin els controls sobre els vessaments de residus industrials al clavegueram. Les depuradores d'Eivissa i Sant Josep són les que més incompleixen aquesta normativa. En Pablo n'ha recollit els detalls. Som a Inés Roig, tècnica de l'Aliança per l'Aigua, davant la depuradora de Vila, una planta on es genera el 98% de les aigües residuals de Balears. Quin efecte té això, Inés, a un ecosistema tan delicat com el de la badia de Vila? Aquestes aigües són vessades pel nou emissari, que és de 2016, a la badia de Talamanca, prop de la badia de Talamanca, on ja se sap per uns estudis previs que van treure gent que n'hi ha una important quantitat d'aquesta mata de Posidònia que està morta o està en mal estat. És a dir, l'efecte de les emissions que tenen de les aigües mal depurades és crític per a l'ecosistema. I com explicam que aquesta depuradora generi pràcticament el 100% de les aigües residuals mal depurades de Balears? És per mort que s'ha quedat obsoleta, que ja és necessari, ja hauria estat necessari que s'hagués obert la nova depuradora que encara està en fase de planejament, no ha començat a construir-se, Sacoma? Aquesta depuradora ja se sap que porta moltíssims problemes des de fa anys de mala depuració de les aigües i tenim una depuradora ara mateix que està mig construïda, que seria la de Sacoma, que donen per previsió de 2023 que estigui finalitzada i en funcionament. Encara estan treballant per les expropiacions del terreny i creiem que té que ser declarada d'emergència, una obra d'emergència, perquè es pugui en funcionament ja, per els problemes que està tenint en els ecosistemes i perquè és una qüestió bàsica ambientalment que tenir una depuració de qualitat, ja sense parlar de la utilitat que poden tenir aquestes aigües per a reutilització, per exemple. Parlam només d'un problema d'instal·lacions o també de manca de consciència ciutadana? Ahir, quan es van conèixer aquestes dades des d'Abaqua, van apuntar que és molt important que els ajuntaments controlin els vessaments que es fan de forma irregular al clavegueram dels municipis. Sí que es ve que les dades que s'estan emetint és que les depuradores estan rebent una quantitat enorme de les aigües, gran quantitat de les aigües que reben tenen tant salinitat com diferents factors que venen, per exemple, dels usos industrials, dels vessaments industrials. I tot això tindria que ser una competència municipal que tindria que ser que els ajuntaments fessin un control d'aquestes aigües, tenir localitzats quins són els sectors que estan vessant aquestes aigües en grans quantitats per facilitar la depuració. Però sí que es ve que, per exemple, en un cas de la depuradora de Vila, ja fa tants d'anys que difícilment es pot realment només considerar que els vessaments al clavegueram sigui el problema, no? Des d'Abaqua, per exemple, destaquen que ajuntaments com Santa Eulària o consells com Formentera ja s'han posat a treballar de forma seriosa amb aquest problema, però dius que això no seria prou en un cas tan evident com el de la depuradora de Vila. Exacte. O sigui, el que es té que veure la depuradora de Vila és que ja van molts d'anys i que el que té que ser important i ja urgent és que tinguem una depuradora que és la depuradora més important d'Eivissa i que es posi en funcionament la depuradora que ja porta molts d'anys reclamant. Com afecta l'ecosistema d'Eivissa i també de Formentera que en aquestes dues illes els cabdals que no compleixen amb els requisits siguin 3 voltes pitjors, per exemple, que les dades que presenta Menorca i molt pitjors que les que presenta Mallorca? Porten el que s'està veient, que si està dificultant la depuració, s'està invertint aigües amb mala qualitat a l'ecosistema tant terrestre, amb les depuradores que estan vertint a terra com amb les depuradores que estan vertint a la mar, sobretot en el nostre ecosistema més important, que serien les praderies de Posidònia, i tot això seria tan senzill com tenir un pla director de clavegueram, controlar que per exemple, el clavegueram sí que es coneix que té infiltracions d'aigua salina, sobretot a les zones costeres, que en aquest cas la majoria dels nuclis urbans estan a les zones costeres, i només arreglar un clavegueram i un clavegueram en condicions creiem que ajudaria a una correcta depuració. Amb aquesta proposta ens hi quedem. Moltes gràcies, Inés Roig, tècnica de l'Aliança per l'Aigua, per aquesta anàlisi que ens ha fet de les dades que es van donar a conèixer ahir per part de la Conselleria de Medi Ambient.